La solució a les retallades i a uns pressupostos molt magres en inversions és Tributs de Catalunya o, el que és el mateix, una hisenda pròpia. Això és el que va defensar Jordi Turull, president de Convergència i Unió al Parlament, en la visita que dijous va realitzar a Tortosa. El president de la Generalitat ha presentat, juntament amb els presidents de les diputacions, el que és l'embrió, el que comença a ser un pas important pel que ha de ser l'Agència Tributària de Catalunya, la hisenda pròpia, entesa en aquests termes. Dic que relliga amb tot això perquè, evidentment, si els catalans i les catalanes depenguéssim dels recursos tributaris que nosaltres generem, doncs no hauríem de passar per molt del que estem passant. Turull es vincula a Tributs de Catalunya a tot el procés relacionat amb la consulta i assegura que es tracta d'un compromís electoral del seu partit. Nega que es tracti d'un instrument associat a la independència, com ha criticat el PSC. Per la seva banda, Meritxell Roger, diputada del Parlament, ha enumerat alguns dels avantatges en inversions que tindria per a les Terres de l'Ebre el fet que Catalunya disposés de més recursos gràcies a la hisenda pròpia. A banda de presentar la C12, estaríem presentant el calendari d'execució de les obres, o estaríem presentant no només la C12, la circunvalació de la C12, el sopars per Tortosa, sinó que segurament la plantejaríem fins a la Ràpita, l'anell viari del Delta, l'Institut de Sant Carles de la Ràpita. Els pressupostos d'enguany de la Generalitat són poc generosos en inversions a l'Ebre. Les actuacions més importants són les referents a l'estació de busos d'Amposta, l'escola de Sant Llàtzer a Tortosa i la nova comissaria dels Mossos a l'Ametlla.